El llibre El modernisme perdut de l'Eixample neix a partir d'un article de Xavier González. En aquesta zona de Barcelona, el modernisme destaca per una banda per la uniformitat estètica i per l'altra que s'aixequen construccions noves que no existien abans. Es fa nou a partir del 1860, per tant, és on més s'incideix la nova edificació. Quina edificació és aquesta? Pues són fàbriques. Són tipologies d'edificis, de funcions, que no havien existit mai. Per exemple, es posen els primers garatges de cotxes, que abans no n'hi havia, de cotxes rodats. Eren de sang. El modernisme de l'Eixample va aglutinar els espais d'oci senyorial i van aparèixer els primers cinemes modernistes o teatres, també senyorials, que es van fer en el modernisme i premodernisme. En aquest cas, el més important seria el Líric, que es va fer en l'espai dels Jardins Elisis. Explicar una mica la dinàmica de Passeig de Gràcia, que era un espai poc edificat, que primer es van anar fent jardins i parcs públics a mesura que es convertia en espai d'oci i que aquests ràpidament es anaven reconvertint en edificis, anaven desapareixent. I de fet, molta arquitectura premodernista, com el Líric, desapareix en l'època modernista perquè dura molt, relativament pocs anys. Perquè és un, sobretot, Passeig de Gràcia, Rambla Catalunya, una zona amb molta ebullició constructiva. A partir de fonts antigues, familiars, de les hemeroteques i la bibliografia, els autors han anat identificant els llocs i buscant les fotografies. Els restaurants i bars han canviat sovint a causa de les modes, com el Cafè Torino, o moltes cases de veïns també han desaparegut, sobretot dels xamfrans.